Veiem imatges del ponent de Mallorca, concretament de Costa d'en Blanes. Avui hem tingut un dematí una mica més carregat amb aquests núvols, però després, durant el llarg de l'hora baixa, s'ha anat estirant el cel i avui també protagonista aquest vent de llebeig que ha bufat en cops que han arribat a 90 km per hora i una situació marítima alterada. Hem tingut àrees amb forta maror, amb ones que han superat a la boia del Dragonera els 3 metres d'altura. Bon vespre, avui hem arrencat aquest darrer divendres de l'any amb un temps encara atípic per aquesta època. Ja duim dues setmanes gairebé superant els 20 graus de temperatures màximes i també avui unes mínimes que han estat realment molt altes. Repassant primer, però, aquestes temperatures que hem tingut avui migdia, i és que en el sector de les Pitiüses és allà on han pujat més aquests termòmetres i ens han quedat amb temperatures de fins a 23 graus. També en el sector de Mallorca, temperatures entre 18 i 21 graus gairebé a tot arreu, i en el sector de Menorca ens han quedat amb 19 graus gairebé. No hem arribat en aquests 20 graus, i és que avui hem tornat a tenir un dia més aquesta situació anticiclònica que ja ens ha acompanyat dues setmanes i que pareix que no vol marxar, perquè tot indica que començarem l'any així com l'estem acabant ara. I també avui el protagonista ha estat aquest vent, un vent que, a més de bufar amb intensitat, ha fet pujar les temperatures mínimes, sobretot respecte al dia anterior. Hem tingut pujades realment importants, com veiem a l'aeroport de Menorca. Avui han tingut 15 graus de mínima aquesta passada nit, però el dia anterior van tenir aquests 8 graus de temperatura. I també han tingut aquest ascens de temperatures molt marcat, sobretot a les zones d'interior, com per exemple en el cas de Campos. Han passat d'aquests 6 graus que teníem ahir vespre, abans d'ahir vespre, en aquests 16 graus que han tingut la nit passada, i també en el sector de les Pitiüses, a Sant Joan de Labritja, han tingut diferències de 10 graus respecte a la nit anterior. I és que, com dèiem, aquest vent ens ha deixat aquestes temperatures mínimes anormalment altes i també una situació marítima una mica alterada. De fet, repassant fotografies amb aquestes imatges que ens heu enviat al llarg del dia d'avui, i ja ho veiem, situació una mica alterada al ponent de Mallorca, amb aquestes ones que han arribat a superar els 3 metres a la boia de Dragonera d'altura màxima. I ja ho veiem, situació en general bastant tranquil·la. Hem tingut aquests núvols, sobretot la primera meitat del dia, i al llarg de l'hora baixa hem vist com aquesta situació s'ha anat canviant, hem començat a veure més clarianes i hem tingut postes de sol realment espectaculars. Ja ho veiem des de Ciutadella amb aquestes imatges, i també a Palma el cel s'ha estirat bastant durant l'hora baixa. I en general, jornada molt tranquil·la, amb temperatures bastant altes, amb anomalies de 6-7 graus respecte al que seria habitual en aquesta època de l'any. I també des de Montuïri veiem aquesta posta de sol amb aquests tons tan rogencs. I passant ja a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, veiem, hem tingut aquesta situació, tenim encara aquesta situació de borrasques que circulen al nord de la península Ibèrica i que afecten sobretot a les regions de Galícia, Astúries, també a Portugal. I avui hem tingut un dia on aquests fronts que passaven i circulaven per damunt les Illes Balears ens han deixat aquests restes de núvols, però de precipitació res de res ni avui, i no n'esperam tampoc a la vista a curt plaç. I també veurem en el mapa isobàric com la situació que tenim és realment atípica per aquesta època de l'any, perquè tenim una entrada d'aire càlid que tenim al voltant dels 10 graus a 1.500 metres d'altura i que també afecta no només a les Balears, sinó gairebé a tota Europa. Sí que apareix que en vista dimarts podrien tenir un dia una mica més carregat, conseqüència d'un front que afectarà sobretot a la península Ibèrica, però que arribarà ja a les illes molt debilitat i, per tant, no esperant precipitacions, però sí que tindrem una jornada amb el cel bastant més carregat. També les temperatures, tot indica que aniran a la baixa durant la setmana, no esperant grans baixades, però sí que lleugerament aniran baixant dia rere dia i s'anirien normalitzant. Destacant també aquest cap de setmana, el darrer cap de setmana de l'any, amb aquestes anomalies de temperatures que es veuen reflexades sobretot en aquests 850 hectopascals, amb anomalies de fins a 10 graus, i ja ho veiem no només a la península Ibèrica i a Balears, també al reste d'Europa. I és que tot indica que sobretot per dissabte i per diumenge aquesta anomalia encara pot ser una mica superior, i és que ja duim bastantes setmanes amb aquestes anomalies i també sense precipitacions, sobretot a les Balears i a Catalunya, duen ja una sequera molt acusada que ve ja de moltes setmanes i mesos d'enrere. I anem també a veure l'abans de previsió, sobretot per demà, dia darrer dia de l'any, 31 de desembre, tindrem un dia molt similar al d'avui. Fins i tot podem veure més clarianes que avui, perquè aquest front que ens passava avui, que ens fregava avui pel nord de les illes,
ja haurà passat i, per tant, veurem més clarianes. I això es reflexarà amb una temperatura mínima que baixarà una miqueta avui vespre, no esperant ja aquests 15 graus, tot i que encara també depèn de les zones allà on hi bufi més vent del sud-oest, que és el que fa que pugin aquestes mínimes. Per demà tornarem a superar en molts punts aquests 20 graus i en general tindrem una jornada de sol amb alguns núvols alts, és a dir, un dia més similar a tot el que duim aquesta segona meitat de desembre. També demà podrien tornar les boires, sobretot demà vespre, la nit de cap d'any, podrien tornar aquestes boires, ja que aquest vent haurà afluixat també aquestes temperatures mínimes una mica més baixes, faran que es puguin tornar a formar aquestes boires. I en general, ja ho veiem, a Mallorca i a Menorca tindrem un dia ben similar al d'avui, amb més clarianes i temperatures màximes que fins i tot podrien pujar algun grau. I ja en vista el dia de cap d'any, en aquest 1 de gener, doncs començarem 2023 d'una manera ben similar a la que acabarem 2022. Sí que tindrem alguns núvols alts, aquest vent de llebeig ja haurà afluixat i per tant no tindrem aquestes mínimes tan baixes i unes màximes que pareix que a partir de cap d'any, sobretot a partir ja de dia 2-3 de gener, començaran a davallar. En principi, dia 1 de gener continuarem amb aquestes màximes que poden seguir superant els 20 graus i això sí, el cel una mica enteranyinat, però de precipitació, res de res, ni dia 1, ni tampoc el que resta pràcticament de setmana, tot indica que fins Reis tindrem un temps bastant estable. El més destacable seran les temperatures, que aniran davallant mica en mica, sobretot pel que fa a les màximes, però no esperam una davallada acusada. De fet, esperam que probablement es situïn entre els 16 i 17 graus les màximes a meitat de la setmana. I també dimarts serà el dia que tindrem el cel una mica més carregat, conseqüència d'aquest front que ens arribarà ja a les Balears molt debilitat. I ja en vista dimecres tot indica que tornarem a tenir un dia de molt de sol i temperatures, això sí, ja una miqueta més baixes. Doncs ja ho veiem, continuem amb aquest anticicló que ja ens du acompanyant moltes setmanes i tot indica que començarem 2023 de la mateixa manera. I aquí deixam, que acabo de passar un molt bon cap vespre.